Carmen Santos és la nova directora gerent de l'àrea de salut d'Eivissa i Formentera. Avui matí s'ha presentat davant dels professionals sanitaris de Capmisses. Santos, que substitueix Josep Balançat, manté el mateix equip directiu i afirma que seguirà una línia continuista. En vista té la reconversió de l'edifici J en el nou centre de salut de Capmisses, residència per a malalts crònics i residència també per a metges, a més de la implantació de la cirurgia vascular Eivissa i el TAC de Formentera. Todos esos proyectos también han nacido durante estos dos años y es fruto, como digo, del esfuerzo de todos los trabajadores. Nuestra línea va a seguir siendo la misma, vamos a tener la misma actitud positiva y de apertura que la que ha tenido Pepe.